Hola, què tal? Si jugues al Paraulògic i t'agrada molt, potser t'hauries de pensar dues vegades abans de mirar aquest vídeo, perquè aquí et diré com trobar totes les paraules possibles del dia, perquè estan escrites en un lloc molt concret, i saber-les totes. És com fer aquells passatemps tradicionals que es feien antigament o fer un jeroglífic del diari i després anar a mirar la solució. Doncs sí, les paraules del mateix dia estan disponibles perquè tu les puguis veure i les puguis consultar. No sé si t'interessa saber-ho, això. Si no t'interessa, ja te'n pots anar. Però si tu tens curiositat per saber on són totes les paraules, estàs a punt d'arribar al final del dia, que se t'acabi el joc i dius, ostres, és que me'n queden 10 per saber i no les trobo, no sé quines són, ara et diré com les pots trobar. Amb l'ordinador és més fàcil, però com que la majoria de gent juga amb el mòbil, us diré com fer-ho a través del mòbil. En primer lloc, la gràcia de tot plegat és anar a la web del Paraulògic, tu agafes i copies l'adreça d'aquesta pàgina web del Paraulògic. Copies aquesta adreça i de moment la tens copiada en el mòbil. Aleshores hem d'anar a buscar una aplicació que et permeti veure el codi font d'aquesta pàgina web que estem veient. I és molt fàcil, n'hi ha moltes. Jo n'he escollit una, la primera que m'ha vingut, que es diu HTML Website Inspector. HTML Website Inspector. I el que hem de fer és entrar a HTML Website Inspector i aquí posar l'adreça. Si no ens serveix, enganxes l'adreça aquí, és un navegador web, i en aquest navegador web et portarà a la pàgina concreta. Ja la tenim, i aleshores li donem a veure, Edit Page Source, per exemple, a veure, i aquí tenim tota una sèrie de codis estranys, que si vas baixant, et trobaràs amb una col·lecció de paraules totes posades entre cometes, fixa't, paraules, alana, alna, anal, anant, anap, anar, atrapo, anàtrop, anar, i aquí els tens tots. I aquell tuti que et falta per acabar de ser un supermàster en paraulògic, el tindràs aquí, perquè aquí tens tota la llista de paraules, no només les d'avui, sinó les d'ahir. És a dir, com que estan totes les pàgines, com que estan totes les paraules precarregades en la mateixa pàgina del joc, doncs és tan senzill com anar a veure el codi font de la pàgina. Per això, quan poses el mode avió, pots seguir funcionant perfectament i pots seguir jugant sense problema. Encara que no tinguis connexió a internet, tu pots seguir jugant al Paraulògic. Per què? Doncs perquè les solucions ja estan integrades dins la mateixa pàgina i no les ha d'anar a consultar a cap servidor. Doncs ja les tens aquí, i això pots agafar i ho pots copiar i li pots enviar a qualsevol col·lega. Ei, que l'he trobat totes les paraules, mira! Però no, això és fer trampes. Tu mateix o tu mateixa, si tu vols consultar les solucions perquè al final del dia, ostres, tens la superpartida i no saps quines són aquestes poquetes paraules que et falten, endavant. Però després tu sabràs o tu decidiràs si fas servir aquestes solucions per competir amb algú i guanyar amb avantatge. Lícit? No ho sé. Però de moment aquí tens l'explicació. Que vagi bé, adeu-siau!